En aquests moments, els Mossos d'Esquadra estan irrompent a la casa d'unes companyes que resisteixen contra la mat. Als terrenys d'aquesta casa, Red Elèctrica Espanyola pretén construir la torre 66 de la línia de molt alta tensió. Però s'han trobat amb una enginyosa estratègia de resistència, on una persona s'ha encadenat uns metres sota terra, arriscant la seva vida per impedir que continuïn amb les obres. Es tracta d'una resistència que podria paralitzar la construcció de la mat. M'he encadenat perquè acaben de venir a començar a obrar. I fem una crida a que vinga tothom a donar suport a tota aquesta acció. Des d'aquí, fem una crida a totes les persones que us oposeu a la mat. Perquè aquesta resistència tingui l'efecte necessari, necessitem la vostra presència, aquí i ara. Contra les urpes depredadores del capitalisme devastador, per la defensa de la mare terra. Encara estem a temps. Junts podem aturar la mat.